Els pressupostos de la Generalitat Valenciana per al 2016 no contempla cap partida específica per a la construcció del nou centre de salut de Pedreguer, motiu pel qual l'equip de govern treballa en una esmena amb la finalitat que la realització de la infraestructura siga inclosa als comptes del Consell i puga ser realitat el més prompte possible després de 10 anys de reivindicacions i promeses. Portem doncs, vora 10 anys darrere del centre de salut, perquè el que està funcionant ara és de l'any 80 i pico, té molts anys, està en un edifici que no reuneix les condicions que toca, i per tant el centre de salut de Pedreguer nou és una lluita de fa temps. De fet, s'ha constituït una plataforma ara per el centre de salut nou, i estem treballant perquè se construïsca, si pot ser, durant aquesta legislatura. Així, l'equip de govern de l'Ajuntament de Pedreguer ratifica el seu compromís amb la construcció del nou centre de salut, independentment del fet que aquesta siga assumida per Marina Salut o la Conselleria de Sanitat i Salut Pública, amb els que mantingueren una reunió. Va estar bé perquè hi havia algunes coses que no es coneixien massa bé, com que, per exemple, la conselleria ja és propietària de la parcel·la que va cedir l'Ajuntament, o sigui, hi ha una parcel·la on este que fer el centre de salut amb el cartell posat que este que fer el centre de salut, i aquesta dada pues, no la tenia massa clara. Ja sap que tenia la parcel·la a disposició de la conselleria. Va ser una presa de contacte, va ser també important perquè li van passar tota la informació i el dossier que portem i totes les passes que s'han seguit per a construir-lo, i després també se li va traslladar el que ens va dir la concessionària en una reunió anterior que havíem tingut amb Àngel Jiménez, que és el director gerent de Marina Salut, i ens va dir que ells estaven esperant a que la conselleria donara el vistiplau i desbloquejara el tema, perquè ells diuen que ja tenien seleccionat el projecte i tot, i que la conselleria sempre ho havia bloquejat i que no, que esperaven indicacions de conselleria. Vam traslladar això a la consellera, Carmen Montón, i ella, literalment, tant ella com el director d'assistència sanitària, director general, ens van dir que si era este el problema, simplement és que l'autorització, que esperaven l'autorització, diu que si ells la rebien no tenien cap problema en donar l'autorització. Aquesta informació es va passar a l'empresa concessionària Marina Salut, que el 2 de novembre informa que la decisió de dur a terme l'obra depenia de la conselleria, de la qual esperaven indicacions. Fa just 3 dies, el passat dimarts, contestava conselleria. Rafael Sotoca, que és el director general de l'assistència sanitària, o sigui que això és una primícia, el director general mos diu que comparto la informació que me trasladas con la Dirección General de Alta Inspección y al comisionado para concretar las indicaciones que espera la concesionaria. O sigui que fa l'efecte com si fos un partit de voleibol que estan passant-se la pilota uns als altres. Com ja que tenim aquesta contestació, se suposa que ara el comissionat i l'alta inspecció li traslladaran a Ángel Jiménez i a veure si es fan la petició de que es construïsca. La instal·lació demandada ja estava contemplada al programa Construyendo Salut de Conselleria, i el 2006 la parcel·la on ha de construir-se fou cedida per l'Ajuntament a la Generalitat. Un any després es passa la concessió a l'empresa privada. El 2007 se fa la cessió de la parcel·la, i aquest any o el següent és quan es passa la concessió a l'empresa privada. Llavors ja ens diuen des de Conselleria que automàticament, al passar la concessió a la sanitat a la concessió privada, ha de fer-se càrrec la concessionària. I ahir ja comencen ja a passar-se una cosa. Però en realitat el centre de salut ve contemplat en un pla que diu Construyendo Salut de la Conselleria. En definitiva, el centre de salut s'ha de fer per una banda o per l'altra, però s'ha de fer. A nosaltres ens és igual que ho faci. L'esmena que prepara l'Ajuntament contemplarà bé la modificació d'una partida existent, bé la creació d'una específica per a aquest cas concret i també la possibilitat que l'obra siga realitzada en diverses anualitats.